El Departament de Territori i Sostenibilitat ha adjudicat la redacció del projecte constructiu del tercer carril de la C58 entre Terrassa i Sabadell. L'objectiu és millorar la fluïdesa i la seguretat en un dels corredors viaris més transitats de Catalunya. Bona nit. La regidoria de polítiques de gènere alerta del comportament masclista de bona part de la joventut. Els rols que després provoquen la violència són repetits pels nois i noies sense plantejar-se que les coses poden ser diferents. Per fer front a aquesta realitat, l'Ajuntament i la Comissió 8 de març impulsen un programa d'activitats, una trentena, amb motiu del Dia Internacional contra la Violència vers les Dones. Dos gols de Raül Torres donen una còmoda victòria al Terrassa Futbol Club, 2 a 0 davant del Júpiter. El primer gol de Torres, un potent xut des de fora de l'àrea, és per emmarcar. Els d'Agustín Vaques pugen al setè lloc i són a tres punts dels play-off descents. Generalitat ha adjudicat la redacció de l'ampliació d'un tram de la C-58, un tercer carril entre Terrassa i Sabadell que costarà 35 milions d'euros. Es preveu que les obres comencin el 2017. El Departament de Territori i Sostenibilitat ha adjudicat la redacció del projecte constructiu de l'ampliació d'un tram de la C58 entre Barcelona i Terrassa. L'objectiu és millorar la fluidesa i la seguretat en un dels corredors viaris més transitats de Catalunya. Actualment, passat l'enllaç de Sant Quirze del Vallès de la C58 en sentit Terrassa, la via passa de 3 a 2 carrils. A més, un d’ells queda retingut per les entrades i sortides del següent enllaç, el de Terrassa est i, d’aquesta manera queda un sol carril per altres destinacions cap al nord. Per aquest motiu es produeixen retencions, especialment en hores punta. En aquest tram hi ha una calçada lateral d’uns 950 metres de longitud i amb un carril en la major part del traçat. Ara es preveu prolongar aquesta calçada en totes dues direccions i dotar-la de dos carrils de circulació. D'aquesta manera, el nou lateral unirà l'entrada de la Ronda Sud de Sabadell i l'enllaç de Terrassa Es i separarà el trànsit que faci moviments d'entrada i sortida cap a aquesta zona del que segueix pel tronc de l'autopista cap a d'altres àmbits de Terrassa o altres poblacions. La prolongació d'aquesta calçada lateral cap al nord comportarà la construcció d'un nou viaducte sobre la riera de les Arenes, d'uns 130 metres de longitud. En paral·lel, la Generalitat està treballant en els projectes per millorar la capacitat de dos trams més de la C-58. En concret, s'actuarà el tercer carril en sentit Barcelona entre Sant Quirze i Sabadell i en el tram entre els enllaços de Sabadell Sud i la B-30. La inversió prevista és de 35 milions d'euros i es preveu que les obres comencin el 2017. Preocupació pel comportament masclista de la joventut. Per fer front a aquesta realitat, un any més, l'Ajuntament, en col·laboració amb la Comissió 8 de març, impulsa diversos actes amb motiu del Dia Internacional contra la Violència vers les Dones. En el que portem d'any, el Servei d'Informació i Atenció a les Dones de Terrassa ha atès 842 persones. El 42% es troben en situació de violència i d'aquestes la gran majoria ho està en l'àmbit de la parella. Amb tot, només la meitat ha presentat denúncia. La desigualtat per raó de gènere, l'assetjament per orientació sexual i fins i tot la violència estan més acceptades socialment del que es reconeix, sobretot entre els joves. Així ho denuncien des de la Regidoria de Polítiques de Gènere. Per fer front a aquesta realitat, un any més i en col·laboració amb la Comissió del 8 de març, impulsen diversos actes amb motiu del Dia Internacional contra la Violència vers les dones el 25 de novembre. A Terrassa hi ha previstes una trentena d'activitats que volen incidir en aquesta realitat. Aquest any el focus seran els diversos tipus de violències patriarcals produïdes en l'àmbit comunitari. A més, s'elaborarà un protocol de dol que impliqui tota la ciutadania per mostrar el rebuig davant d'aquests fets. Una enquesta a la web municipal recollirà fins al 15 de desembre l'opinió dels participants. Els rols que després provoquen aquesta violència masclista tan greu no s'estan treballant. I no s'estan treballant i els joves... Doncs, Segons estadístiques, pensen que el pare a demanar a casa perquè és home. Pensen que la dona no pot tenir relacions sexuals vàries, però els homes sí i no estem avançant. No estem avançant perquè no hi ha voluntat política també, Perquè és cert que hi ha lleis que obliguen a la coeducació, però no s'estan complint. Per això des de Terrassa reclamen més coordinació entre les administracions, més recursos i assolir un pacte d'Estat sobre aquest tema, a més d'una formació en igualtat obligatòria al sistema educatiu. L'alcalde de Terrassa i primer secretari del PSC a la ciutat, Jordi Ballar, serà el responsable d'habitatge en la nova executiva nacional dels socialistes catalans. D'aquesta manera, Ballar entra a formar part de la comissió directiva del partit, que en aquesta ocasió té una àmplia representació del municipalisme socialista i és paritària. Amb l'elecció, diuen, el PSC reconeix la tasca que s'ha fet a la ciutat en matèria d'habitatge social i vol incorporar aquestes polítiques de referència al full de ruta del partit per als propers anys. La nova executiva del PSC, encapçalada per Miquel Iceta, està formada per 49 membres. El Congrés del PSC s'ha fet aquest cap de setmana setmana a la Fira de Barcelona i la delegació terrassenca estava formada per una setantena de persones. Aquest dissabte, Iniciativa per Catalunya Verge ha celebrat la seva assemblea local, una trobada que ha servit per fer balanç de la feina feta en els darrers quatre anys i, sobretot, per afrontar el futur. Així s'ha expressat la necessitat de construir una esquerra alternativa capaç d'articular noves majories. Per aquest motiu, l'Assemblea ha aprovat dues resolucions. La primera fa una crida a la ciutadania per sumar-se a aquest procés de creació d'un nou espai d'esquerres i ecologista amb vocació de governar la ciutat. En la segona resolució, Iniciativa reitera la seva aposta per la municipalització de la gestió de l'aigua. L'Assemblea també ha servit per escollir la direcció local, ratificant Xavi Martínez i Fabiola Gil com a coordinadors locals. També ha escollit Manel Pérez com a portaveu. Han estat importants i les mancances. Tot i això, les dificultats han estat importants i la CUP ha iniciat un programa de formació adreçat a la ciutadania. La figura del Che Guevara i els pressupostos municipals són els dos primers temes amb els que arrenca el cicle. La CUP ha iniciat un cicle de formacions per a la ciutadania de Terrassa. El tret de sortida s'ha donat divendres al Casal Azur entorn la figura del Che Guevara i el projecte revolucionari de Cuba. La primera formació s'ha donat divendres i continuarà durant dues setmanes més, els divendres 11 i 18 de novembre. I dissabte ha estat el torn dels pressupostos municipals de la ciutat. El centre cívic Maria Aurelia Capmany ha acollit una formació d'un matí en torn les finances municipals a càrrec de l'advocat Joan Planes i del responsable de la Universitat Comunista dels Països Catalans, Josep Cònsola. La formació ha tingut un caràcter i una visió política més que no pas de clarificar els pressupostos. Volíem tenir un punt de partida en relació a l'estudi dels pressupostos del nostre Ajuntament, no en un terme més de números o més economicista, sinó en una perspectiva de classe, amb la finalitat d'interpretar des d'una perspectiva més política els pressupostos de la ciutat i poder fer esmenes en aquest sentit. Després de la jornada de formació ciutadana, on han assistit 14 persones, Ara la CUP crearà un grup de treball de pressupostos que analitzarà cada partida i cada xifra de la proposta del pressupost del govern per fer arribar un paquet de contrapropostes. D'aquesta manera, la CUP de Terrassa donarà el tret de sortir de la fase de negociació dels pressupostos municipals. La campanya Terrassa Cooperativa ha començat aquest dilluns amb la xerrada titulada què hem de fer per accedir al finançament alternatiu impartit a l'edifici Vapor Gran ha estat la primera de les 17 activitats programades. Hi ha una gran varietat de propostes per a projectes ja creats o de nova creació. També hi ha activitats per a la ciutadania, per a l'àmbit educatiu o per a tècnics municipals. Aquest dissabte, 12 de novembre, se celebrarà una fira de l'economia social per a tots els públics a la plaça Vella. Un dels objectius de l'Ajuntament és promoure i reforçar l'economia social. Les activitats es realitzen del 7 al 18 de novembre en diferents espais de la ciutat i estan dirigides a diferents públics i grups d'interès. Totes les accions són gratuïtes i cal fer una inscripció prèvia. La transformació digital i el futur empresarial han estat els temes principals del tercer sopar alumni d'Unset Business School. La trobada convida a antics alumnes i professors a reflexionar sobre la digitalització i el futur del món empresarial. Marc Vidal, expert en la matèria i presentador del programa de televisió espanyola Economia de Bolsillo, ha participat en una de les xerrades en la qual s'ha parlat de la transformació transformació digital i l'impacte sobre el teixit empresarial. La novetat d'aquest any ha estat la taula rodona titulada Perspectives de futur de l'entorn empresarial, on s'han unit els mons de l'empresa i l'acadèmic en la recerca de noves oportunitats. Siguiat, la qüestió és que la Fira del Bolet ha celebrat aquest dissabte l'onzena edició marcada per l'èxit. Pràcticament s'han exhaurit les assistències. Els organitzadors volen que el certamen tingui a partir d'ara reconeixement dins i fora de la ciutat. Les parades de bolets quasi es queden sense existències a la Fira del Bolet de dissabte. Molt bé, eh, em sorprèn perquè potser és el primer any no jo, sinó molts, estem acabant el gènere. Pràcticament no hi ha res. De nou, els voltants del mercat de Sant Pere han acollit la Fira del Bolet i els terrassencs, tot i el dia que ha amenaçat pluja, han tornat a respondre massivament per degustar i comprar bolets, formatges o embotits. Els rovellons han estat els bolets més buscats i també els més venuts. No obstant això, després d'11 edicions, la Fira del Bolet ofereix alternatives gastronòmiques a tots els visitants, com aquesta que s'ha presentat per primera vegada en una fira de ciutat, el Sisfuet. És una primícia, són dos anys treballant amb el producte, però tot just fa tres setmanes que l'estem venent i de moment l'acollida molt bona. Aquí a Terrassa està, està agradant realment molt, que és, és una miqueta el que buscàvem, fer un producte que agradi. Buscàvem això, un formatge de format petit, fàcil de manipular. A l'hora de dinar, els visitants han tingut diferents opcions, entre elles degustar una de les varietats de botifarra elaborades per Casanovas, com la de Sant Llorenç, amb dos picats de carn diferent i herbes de muntanya. Un any més, des de l'est comercial Sant Pere i els venedors, es mostren contents de com funciona la fira del bolet i aspiren a seguir creixent. La fira està anant molt bé, de fet el temps se'ns ha aguantat, per tant això ens ha ajudat estàvem una miqueta doncs, per l'enclar, però, però s'ha aguantat, s'ha aguantat i cada any és, és, és aquesta és una fira que funciona molt bé. Hi ha molt ambient, és molt participativa, la gent ve, passeja, compra, menja, vull dir, està molt bé, és una fira doncs, que funciona molt bé. Aquest any és la, la edició de la Fira del Bolet, que ha tingut una, un creixement any rere any, molt, molt, molt positiu. I llavors el que volem és que aquesta fira sigui reconeguda a nivell de barri, a nivell de ciutat i de fora de la ciutat. Per la seva banda, els visitants valoren molt positivament la fira i fins i tot proposen alguna millora. Tindríem que posar alguna cosa sense gluten perquè jo tinc un net amb problemes sense gluten i sense llet i pobre no pot menjar més que patates fregides. I jo crec que també tindríem que tenir en compte fer alguna coseta per, per persones que, que tenen intoleràncies. A banda de la fira, durant tot el dia s'han fet activitats com una cerca vila, tallers i zona de jocs infantils, tas de vins o mostres de productes a l'interior del mercat de Sant Pere. L'Associació de Comerciants de Can Anglada, el TOM, ha celebrat també aquest dissabte la castanyada amb un dia de parades al carrer. El TOM va castanya 2016. De 10 del matí a 8 de la tarda, l'Avinguda de Barcelona s'ha omplert de botigues i visitants. L'alcalde Jordi Ballar, acompanyat del tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat i regidor de Comerç i Turisme, Amadeu Aguado, han visitat la fira. Victòria important del Terrassa Futbol Club perquè se situa a tres punts de la zona de promoció d'ascens. Ha guanyat el Júpiter 2 a 0 aquest diumenge a l'Olímpic. Victòria importantíssima a la que ha aconseguit aquest diumenge el Terrassa Futbol Club davant el Júpiter. En una tarda freda, l'equip que dirigeix Agustín Bacas ha guanyat per 2 a 0 i s'emporta 3 punts que el situen 7 a la classificació i el més important, a només 3 punts dels llocs descents. El partit ha començat molt bé per als interessos terrassistes. Al minut 14, Raül Torres s'inventa un dels gols de la jornada quan et un xut des de la frontal que entra per l'escaire de la porteria grisgrana. Grana. Això ha donat ales al Terrassa. Tot seguit, Belillas no ha pogut fer el 2-0 després d'una gran jugada personal. Sí que l'ha aconseguit Raül Torres de nou a la segona part. El davanter del Terrassa ha aprofitat una doble rada defensiva del Júpiter per marcar a plaer. Els visitants en cap moment han inquietat la porteria defensada per Ortega. El Terrassa, en canvi, sí que hauria pogut ampliar el marcador si hagués aprofitat alguna de les múltiples ocasions que ha tingut a la segona meitat. Lo mejor es el resultado, pero yo creo que hoy se han visto cosas muy interesantes, tanto a nivel... A nivel individual, en algunos casos, como, como colectivamente. Hoy yo creo que hemos pasado muy poquitos apuros a nivel defensivo, no solo por el trabajo de, de la defensa, sino también por el trabajo de, de todos los demás que ayudan, que, que apretan cuando perdemos el balón. Hemos recuperado muchísimos balones tras, tras pérdidas nuestras que generaban superioridad arriba y muchas llegadas, muchísimas llegadas. El Terrassa Futbol Club visita diumenge que ve al camp del Sant Feliuenc. El Natació Terrassa també ha aconseguit una còmoda victòria en una nova jornada de la Divisió d'Honor de Waterpolo. El conjunt de Didac Covacho ha guanyat al Catalunya 20 a 4. Partit plàcid pràcticament d'entrenament el que va tenir el club natació Terrassa aquest dissabte a l'àrea olímpica. Dos dies després de l'exigent derbi davant del Sabadell, els Edir de Covacho rebien un Catalunya penúltim i que, tot i que forma part de la divisió d'honor, juga una lliga diferent de la del natació. És més, l'endemà jugaven un partit avançat vital per ells contra el Baterpolo Navarra, que a més acabarien perdent. El 20-4 és prou eloqüent del que va ser el partit, que al final del primer quart ja estava vist per sentència. Un parcial de 6 a 0 posava una distància insalvable vistos els nivells d'un i altre equip. El segon quart va ser el més relaxat per als de dia Covacho, guanyant-lo per 4 a 2. La segona meitat va ser un pur que va servir als dos entrenadors per repartir minuts entre la plantilla. Tot i la victòria fàcil, Covacho donava mèrit a la concentració de l'equip després d'una setmana intensa amb competició europea i derbi. Saps que és un rival que tindria més el cap posat en demà que no pas amb el nostre partit. No? Era una cosa que ens podia fer relaxar. Però bueno, al final demostrem que, que som un equip molt seriós, tot i la joventut, som un equip que continua amb evolució i bueno, que, que és el que tu dius, o sigui, és, un, és un bon partit per tancar una setmana bona. El Club Natació Terrassa ja és segon, amb 9 punts empatat amb el Barcelona, el Real Canoe i el Club Natació Sabadell. Primer és l'Atlètic Barceloneta, que té un pla de victòries. I tercera victòria del cap de setmana. L'equip femení del Natació ha guanyat el Saragossa aquest dissabte 17 a 7. El Club Natació Terrassa va obtenir una àmplia victòria a casa davant del coe de la Divisió d'Honor, l'Escuela Baterpolo Zaragoza. Les noies de Xavi Pérez van sortir disposades a deixar encarrilat el maig ben aviat i ho van aconseguir. Un parcial d'inici de 8 a 0 va deixar noquejades les aragoneses. 5 d'aquests gols van arribar al primer quart, els dos primers de Marta Recio, que acabaria sent la màxima notadora del partit, amb quatre gols. A la represa, el Natació va baixar el nivell mostrat en els primers 16 minuts i el Zaragoza li va poder disputar més els dos quarts que faltaven amb parcials de 3 a 2 i 5 a 4. Tot i l'inapel·lable 17 a 7 final, el tècnic Agarenc feia autocrítica per la relaxació defensiva. Contem per la, per la victòria, contem pel resultat, però sí que hem encaixat molts gols a la, a la tercera i quarta part. Eh, ens ha faltat una mica d'intensitat, no hem pogut mantenir el ritme que, amb, el, amb el que hem començat al el el partit i ens toca seguir treballant content per haver agafat els sis punts de, de casa amb aquestes dues jornades. Amb aquests tres punts, el Terrassa se situa provisionalment al quart lloc de la taula. Dissabte que ve viatjarà a Madrid per disputar un partit de ben segur més complicat contra el Concepción Lineal. Regús agradols pels castellers de Terrassa en la seva diada número 37. La colla blau turquesa ha portat a plaça tres castells de buit, però només ha pogut descarregar el 4 de buit. La torre de buit s'ha quedat en intent desmuntat. Els castellers de Terrassa acaben la seva diada amb un sabor agradols. Tot i que han aconseguit l'objectiu de portar a plaça els tres castells de buit que volien, finalment només n'han descarregat un. No hem pogut descarregar tots els castells que portàvem preparats, havíem fet uns assajos extraordinaris per aconseguir portar tres castells de vuit en una mateixa actuació, els havíem descarregat tots tres en dies diferents i avui era el dia d'ajuntar de de els tres castells i fer-los a plaça. La diada ha començat puntualment a les 12 del migdia al Raval de Montserrat en una jornada freda. La colla convidada ha estat els bailets de gelida que han descarregat els tres castells que han portat a plaça, el 2 de 6, el 5 de 6 i el 4 de 6 amb agulla, una bona actuació tal com han demostrat les cares somrients del final. Els castellers de Terrassa han presentat a primera ronda el 4 de 8. Les bones sensacions de la setmana i aquest castell han fet portar el 2 de 8 a segona ronda. No obstant, quan l'enxaneta ha pujat pel tronc, el castell ha començat a moure's massa. Des de baix no ho han vist clar i han descarregat l'intent del 2 de 8. En tercera ronda han carregat el 3 de 8. En el moment de baixar el pom, el castell s'ha inclinat perillosament i ha fet llenya. Per treure's l'espina del 2 de 8, els blau turquers han descarregat un 7 de 7. Al final de la diada dels castellers s'ha tancat amb dos piles de 5 pels Agarencs i un pilar de 4 pels bailets de Gelida. Com a aperitiu de la diada, dissabte a la tarda, en l'actuació de vigília els castellers de Terrassa van plantar a plaça un nou de 7 entre altres castells. La pluja va obligar a traslladar la vigília de la Plaça Vella a la Plaça del Vapor Ventalló com a convidats els castellers de Santa Coloma i els castellers de Montcada i Reixac Els amants dels cotxes antics han pogut reflexionar sobre el futur d'aquests automòbils. El Manactec, el Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica, ha acollit una jornada de debat i ponències organitzada per la Federació Espanyola de Vehicles Antics. La sala dièsel del Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya ha acollit la jornada Vehicles Antics, un patrimoni respectuós, un esdeveniment organitzat per la Federació Espanyola de Vehicles Antics, on amants d'aquestes màquines han reflexionat sobre el futur d'aquest tipus d'automòbils. L'objectiu principal de la jornada ha estat analitzar els motius pels quals un vehicle antic és un element patrimonial que s'ha de conservar. Tot plegat és conseqüència de les diferents lleis i normatives que estan sorgint contra aquest tipus de vehicles per la seva contaminació, una acusació des de la Federació Espanyola de Vehicles es rebaixa argumentant que la contaminació d'aquests automòbils és molt inferior a la provocada per la resta de cotxes i sistemes de transport. S'ha sentit molt els rumors que els vehicles de més de 20 anys no podran entrar a la ciutat, s'ha anat sentint tota una sèrie de coses que així si, el perjudica molt el medi ambient, tot plegat, això ho entenem perfectament bé. No obstant, els que estem dintre del món dels vehicles antics considerem que la nostra part és tan insignificant, tan insignificant, que mereix un respecte. En el futur s'augura que els cotxes actuals es consideraran o bé arqueologia industrial, elements artístics o bé exemples de disseny. La jornada del Manac ha estat sota l'auspici de la Federació Internacional de Vehicles Antics i ha comptat amb la presència del seu president, el francès Patrick Rolet. A la jornada també hi han col·laborat el Departament de Medi Ambient de la Generalitat, la Fundació del RAC, l'Institut Medi Ambient de la Universitat de Girona, el Manectec, l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic, la Societat de Tècnics d'Automoció i el Clàssic Motor Club del Bages. Acabem aquí. Els hi recordem que el quarto de Reixa té aquesta setmana com a convidat Joan Vila, president de Prou Barreres. Trobaran tota l'actualitat de la ciutat en properes edicions de l'informatiu, els butlletins horaris de la Ràdio Municipal i al web terrassadigital.cat. Moltes gràcies per la seva companyia, que acabin de passar una bona nit i fins demà.